Competitivitat, gresca, Vaig cap a la meta i després vaig a buscar el Joker, a veure si el trobo. activitat en família. Tothom pot trobar el seu motiu per participar a la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca. La proposta atlètica arriba a la seva 23a edició, però atents, enguany es farà el 3 d'abril i tancarà el calendari de la 10a Challenge de mitges maratons que promou la Diputació de Barcelona. En els darrers 6 anys, 4 atletes s'han emportat la victòria. Mohamed Ben Barka i Otmani Bitaimi en 2 ocasions cadascun i Adrià García i Dries Lacoaja en una. Coge ritmo de 3:13, 3:11, 3:10, tranquilo hasta el final. El ganador de la Mitja Montornès, la primera vez, es muy feliz, muy contento. Trobar el públic i et va animant, pues ja donar-les i anar al davant pues, també és una altra història. Estoy muy feliz para ese triunfo, porque es el primer triunfo que gano aquí en Montornès y sobre todo con mi club. Actualment el rècord està en possessió de Mohamed Ben Barka amb un temps d'1 hora 4 minuts 14 segons. Però la prova va més enllà de guanyadors. La mitja està pensada per l'atleta popular, perquè gaudeixi, perquè pugui fer esport. Anem molt sobrats perquè ens a sobre podem anar xerrant i tot el rotllo aquest. Un ritme prudent per arribar. Es tracta d'arribar. Una cançonat, però bueno, ja arribarem ja. Un cop t'hi trobes, és allò, vinga va, no? I vinga va, no t'aturis. Així, a més del traçat de 21 quilòmetres que passa per Montornès, Montmeló, Vilanova i la Roca, hi ha una alternativa de 6 quilòmetres pels menys preparats, perquè tothom hi trobi el seu espai. Un cop anava corrents, m'he anat animant i després la gent també t'anima moltíssim. Hi ha moltes ganes, de veritat, moltes ganes i de continuar. Casi todo plano, algunos mini subidas, mini bajadas, pero perfecto. Está bien, estoy disfrutando. Perquè els atletes se sentin com a casa, l'organització posa a la seva disposició una sèrie de serveis. D'una banda, el massatge. La veritat és que m'està tocant per les cames per tot arreu i la veritat és que m'està descarregant bastant. Sí, va molt bé, s'agradeix molt, després d'una carrera dura. El massatge és genial, la veritat és que és molt ràpid, la cua de seguida ha passat, o sigui que perfecte. Un plat de pasta per recuperar forces. És d'agrair que quan acabes una cursa doncs tinguis un plat per poder menjar i hidratar-te. Això et rifà. I per acabar, sortir ben carregats amb el lot de productes de Henkel. Déu-n'hi-do, no ens podem queixar de les coses que hi ha i que ens serveixen. Tenim el premi! Però els serveis no tan sols els trobem a l'acabar la cursa. Per aquells que van acompanyats dels petits de la casa, hi ha la guarderia. Somos papás deportistas y los papás también hacen deporte y las mamás también y nos tocaría quedarnos en casa seguramente. Pues molt bé. Bueno, jo l'any passat ja el vaig fer servir. Va ser la primera vegada que m'ho vaig trobar, que tenien el servei de guarderia i bueno, la veritat és que molt bé. Perquè clar, vull dir, podem venir a córrer, si el papa fa ciclisme o el que sigui pot anar i nosaltres, pues bueno, podem aprofitar. I com no, un guardarroba per no haver-se de preocupar de res. La gente que coge el dorsal le dan como un papelito con su número que lo tiene que poner en la mochila, la lleva aquí y nosotros tenemos que ponerla en orden y después, cuando acaba la carrera, se la damos. Però la mitja de Montornès té un component que la fa única, la seva vessant més solidària. Enguany, Henkel destinarà €1.000 per cada inscrit a la Fundació Josep Carreras per lluitar contra la leucèmia a través de la iniciativa Ponte en Marxa Ja. Donar una mica més de sentit als meus quilòmetres i vaig agafar una samarreta qualsevol, la vaig estampar i amb el logo de la Fundació vaig córrer una cursa i pretenia això, doncs, demanar a la gent, que apostés que jo aconseguís el meu repte, que era baixar la meva marca personal. Es conscienciï, tothom coneixi la lluita contra aquesta malaltia que és la leucèmia, que pot afectar a qualsevol, està molt present a la nostra societat, està destinada sobretot a gent que corre, perquè sàpiga que gràcies a la seva afició per córrer pot ajudar, i està destinada a donar a conèixer la seva iniciativa i les accions que fan. El Movimiento Piu instal·larà un fotocall durant la cursa. Per cada fotografia que es faci es destinarà 1 quilo de menjar a Càritas. Però el dia abans, el 2 d'abril, hi ha una cita que no podem oblidar, la Mini Solidària, una cursa infantil per a nens i nenes, la recaptació de la qual aquest any es donarà a la Creu Roja de Granollers. M'agrada córrer i aquesta carrera crec que és una carrera per ajudar la gent i per ser solidari. Aquest associacionisme és el que més ens agrada i, evidentment, que hi hagi un dia en el qual els veritables protagonistes siguin ells.
Per tant, ja ho sabeu, tots a la línia de sortida, que la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca està a punt de començar i no us la podeu perdre. Vinga, vinga!